Bona tarda. El manifest encarregat per Òmnium i que enguany ha redactat l'Eliseu Climent des de València. És un manifest que es llegirà a tot arreu dels països catalans demà quan s'encenguin les fogueres de la Revetlla. Diu així: som llengua i foc. De llengua en tenim una, nacional i innegociable, la que ens uneix i ens identifica. El català de base que fonamenta la nostra cultura, que vehicula les nostres idees, que dona forma als nostres ideals i que es ramifica en una multitud de fórmules locals que l'endolceixen i el fan ric. També som foc, deia. Foc primigeni, purificador i renovador de vida. I ho festegem amb ancestrals rituals pagans arreu dels països catalans. Les falles de València anuncien l'arribada de la primavera. Uns mesos abans s'hauran encès les fogueres de Sant Antoni, de les quals en diem barraques als ports de Morella i al Maestrat, o foguerons a Mallorca. Els correfocs i els focs d'artifici, d'aparatosa pirotècnia, inunden els carrers de pobles i viles amb festa d'una atmosfera ensordidora i amb la dolça olor a pólvora. Però sobretot no podem oblidar el foc amb què celebrem el solstici d'estiu. L'esperada vigília de la nit de Sant Joan s'encendrà al Canigó la flama que haurà d'estendre's simbòlicament de Salses a Guardamar i de Fraga fins a Maó, i que serà baixar de peu per complicats camins de muntanya, des del cim de la nostra muntanya emblema, gràcies a l'esforç de la nostra gent. I és que, a diferència d'altres cultures, les catalanes i els catalans, del nord i del sud, de Ponent i insulars, som un poble que camina. Caminem per conèixer i per estimar el país. El nostre present veu encara d'aquell excursionisme primigeni que, pas a pas, va fondre's amb el territori. Transitar-lo lentament i amb la mirada amatent esdevé un tret de cultura. Ho varen fer mossèn Cinto Verdaguer, Joan Coromines o Josep Maria Espinàs, i Pere Jaume amb el seu caminar artístic. Caminem també com a expressió d'una resistència radicalment pacífica i revolucionària. Som de pas contundent, marcat, inflexible, que ens uneix com a poble en un sol crit, llimant divergències, acostant mirades. Caminar ha esdevingut un signe d'identitat propi, un gest de llibertat en el procés cap a la sobirania nacional. Recordeu les marxes per la llibertat, aquelles columnes humanes que entraren a Barcelona l'octubre del 2019. Aquesta imatge ho digué tot de nosaltres. Som així, llengua i foc, i al mateix temps, i si em permeteu la irònica paradoxa, som un poble incombustible que forja pas a pas, obstinadament, el seu propi futur. Eliseu Climent, 23 de juny del 22.